Un momentet. Els dobles cadires de la... Benvinguts a l'estació Cisne. Com heu vist, hem fet un llarg recorregut. És que hem de fer temps. S'ha mort gent, també. Sí, hem d'esperar 2 minuts. Estem molt emocionats. Estem molt bonic, he venit. Sí, ja.
Tenia un punt Semana Santa, també vos ho tinc que dir, eh? Tenia un punt Semana Santa, també. Sí. Un punt de processó tenia. Però com són judeus cristians, ja és això. Si fas una cadira de campany, hi ha una que...